Pròxima estació, Barcelona, plaça Espanya. Correspondència amb metro, línies L1 i L3. El recorregut d'aquest tren finalitza en aquesta estació. Pròxima estació, Magòria la Campana. Pròxima estació, Ildefons Cerdà. Correspondència amb metro, línia L10, sud. Pròxima estació, Europa Fira. Correspondència amb metro, línia L9, sud. Pròxima estació, Gornal. Correspondència amb Rodalies, línies R2, R2 Nord i R2 Sud. Pròxima estació, Sant Josep. Pròxima estació, L'Hospitalet, avinguda Carrilet. Correspondència amb metro, línia L1. Aquest tren us permet accedir a Montserrat amb el cremallera. Abans d'arribar a l'estació de transbordament, us en tornarem a informar. Este tren les permite acceder a Montserrat con el cremallera. Volveremos a informarles antes de llegar a la estación de transbordo. This is the Montserrat train, for connections with the RAC railway. Further information will be given when the train is approaching the connecting station. Pròxima estació, Almeda. Atenció, si us plau. Cal cedir els seients reservats a les persones que ho necessitin. Gràcies. Pròxima estació, Cornellà Riera. Pròxima estació, Sant Boi. Pròxima estació, Molí Nou, Ciutat Cooperativa. Pròxima estació, Colònia Güell. Pròxima estació, Santa Coloma de Cervelló. Pròxima estació, Sant Vicenç dels Horts. Pròxima estació, Can Ros. Atenció, si us plau. Cal cedir els seients reservats a les persones que ho necessitin. Gràcies. Pròxima estació, Quatre Camins. Pròxima estació, Pallejà. Pròxima estació, Sant Andreu de la Barca. Pròxima estació, El Palau. Pròxima estació, Martorell Vila, Castellbisbal. Pròxima estació, Martorell Central. Correspondència amb Rodalies, línies R4 i R8. Pròxima estació, Martorell Enllaç. Correspondència amb autobús urbà. Pròxima estació, Abrera. Pròxima estació, Olesa de Montserrat. Correspondència amb autobús d'Olesa a Esparreguera. Pròxima estació, Aeri de Montserrat. Correspondència amb Aeri de Montserrat. Pròxima estació, Monistrol de Montserrat. Correspondència amb Cremallera de Montserrat. D'aquí a uns minuts arribarem a l'estació de Monistrol de Montserrat, on podreu enllaçar amb el Cremallera per pujar a Montserrat y agafar els funiculars de Sant Joan y de Santa Cova. En unos minutos llegaremos a la estación de Monistrol de Montserrat, donde podrán hacer transbordo con el Cremallera para subir a Montserrat y coger los funiculares de Sant Joan y Santa Cova. This train will shortly be arriving at Monistrol station. Please change here for the Montserrat RAC railway and the San Juan and Santa Cova funicular railways. This train will shortly be arriving at Monistrol station. Please change here for the Montserrat RAC railway and the San Juan and Santa Cova funicular railways. D'aquí a uns minuts arribarem a l'estació de Monistrol de Montserrat, on podreu enllaçar amb el Cremallera per pujar a Montserrat y agafar els funiculars de Sant Joan y de Santa Cova. En unos minutos llegaremos a la estación de Monistrol de Montserrat, donde podrán hacer transbordo con el Cremallera
para subir a Montserrat y coger los funiculares de Sant Joan y Santa Cova. Pròxima estació, Castellbell i el Vilar. Pròxima estació, Sant Vicenç Castellgalí. Correspondència amb Rodalies, línies R4 i R12. Pròxima estació, Manresa Viladordis. Pròxima estació, Manresa Alta. Pròxima estació, Manresa Baixador. El recorregut d'aquest tren finalitza en aquesta estació.